Agramunt m'estima. A mi. Agramunt m'estima i jo li retorno amb una rima. Ja sé que els hi dius a tots els que passen per la carretera, però a mi m'ha semblat una rotonda molt sincera. És la primera vegada que un poble em diu que m'estima, com el suc de la llimona a una petxina. Rotonda, feta amb pedres i 4 troncs. M'estimeu com els dentistes als torrons. Adéu. Ole tu! Ole tu! Sortida d'emergència. Correcte. Però... i la de dalt? Oh my God! Imagina't que l'incendi és al mateix temps a baix i a dalt. I surten tots, els de baix i els de dalt. Els de dalt cauen a sobre els de baix i maten els de baix i es maten els de dalt. És una trampa mortal, No us hi fiqueu. Pues no n'hi ha pa tant. Pues sí que n'hi ha pa tant. Ja podem marxar. Se surt per aquí. Si m'acompanyeu... Som al bar de la piscina d'Agramunt, amb el seu propietari. Marc, com es diu el bar? Bar 3 piscines. Tengo 3 piscinas. M'han fet una mica de merchandatge, veus? Tenim sombreros. Ui, mira, mira. I de tot això que ho heu tret de l'APM, els de l'APM, què en veiem? Bueno, podem parlar del 3%, no? Si en comptes de 3 piscines hi hagués hagut un riu, el títol del bar seria El río una mierda. El río una mierda. S'hi viu bé, a Agramunt? Molt. Però i la boira? Hi ha molta boira. Ah, bueno, però si no hi hagués boira no fora Lleida. La verdad. Quan estem així sota zero és l'hivern. Sí. Sí. I a Barcelona, quan estan a 10 sobre 0, les passen putes. Sí. Mala llet, Els hi volia ensenyar un vídeo d'unes declaracions que va fer el Mariano Rajoy. El gobierno se plantea modificar de nuevo el sistema de fijación de precios de la electricidad. Todavía tenemos problemas, aunque ahora se van a empezar a resolver con el agua. Se van a empezar a resolver porque va a llover. Sí, va a llover. A llover. Sí, ara és meteoròleg. I aquests dies que ha plogut ja han notat o no? Al contrari, encara ens han pujat una mica més. Sí, sí, créame que es así. S'han de preparar la jubilació, que llavors entraran a una companyia d'aquestes de gas o d'electricitat, amb un sou de 100.000 euros al mes, ja ho tens solucionat per tota la vida. Hi ha dues coses que són les més importants del món que no cal tindre carnet. Quines? Ser pare i polític. Qualsevol idiota ho pot ser. Això és un anunci de Wallapop. Oi, què? D'una noia que ven això. Carai. Que ens ho vol llegir? Bragas usadas, bragas de todo tipo, a tu gusto, lo que pidas, para hacer infusiones. Que bèstia. Que fuerte! Això es ven... Més aviat comprarien el cul aquest, potser. Culet, culet! Vols dir que em venen això? D'això? Sí, bueno, ja m'ho fet, sí. Està així, això, a internet. Quina misèria. I la majoria ho envien envasat al buit. Perquè així quan arriba amb tota l'essència. Tota l'essència. No he perdut qualitat. Fa venir gana, aquesta hora. Tot això que he dit jo, que no surti tot, No! Tu no em fot... Se va a ver un follón que no sabe ni dónde se ha metido. Això del Rajoy sí que surti, El Rajoy que surti. Sí, sí. Però Si volen alguna cosa, que em vinguin a veure. ja els hi donarem l'adreça. Si no, bé la saben prou. Sí, no? I tant. Això és legal? Doncs no. Aquest carrer com es diu? A Baixada del Convent. Baixada del Convent. Baixada del Convent. Sí. I passen cotxes per aquí o no? Sí, algun suïcida baixis. Ui, que peligro! Podria baixar jo amb un tractoret des d'aquí? Si t'hi atreveixes, Si no t'estimes gaire la vida. som a prop del cap. No Aquí al cap, a prop. Sí. Aparte eran los niños de la tele. Encomendem-lo amb la Mare de Déu del Socors. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Vale, molt bé. Molt bé, molt bé. Oi, encara es doni Hemos pasado un miedo que no te puedes imaginar. Bé aquest carrer, Bé. M'ha agradat, Me encanta. Per venir-te a matar, bé. Home, no, home, que m'han fet molt bé. Voleu provar-ho, algun? No, gràcies. ¿Pero tú estás pirada o qué? Ole tu. Ole tu.